En aquest apartat, el de policia, parlarem de com el terrorista amb la camisa de ratlles va aconseguir travessar Barcelona a plena llum del dia sense ser detectat per tots els efectius que el cercaven. Fins que va fugir per la Diagonal en saltar-se el control que li havia de barrar el pas. La descripció breu d'aquest apartat és els dispositius policials Cronos i Gàbia, dues oportunitats perdudes de detenir l'autor de l'atemptat, Jones a Bojack Cope, el mateix dia 17, abans de la seva fugida de Barcelona. Tractarem primer el que succeeix a partir del moment immediatament posterior a l'atemptat. Revisem el que sí que sabem. Se'l va perdre de vista quan va entrar a la Boqueria. Això ho sabem gràcies als testimonis visuals de la Guàrdia Urbana i d'un mosso fora de servei. I va arribar fins a la zona Universitat, on va matar en Pau Pérez cap a 1:15. Per tant, va estar exposat a ser detingut gairebé durant 1 hora i mitja mentre caminava cap a la Diagonal. La seva descripció, la primera de la que van disposar Mossos i Guàrdia Urbana de Barcelona, la vam conèixer al judici de l'Audiència Nacional. I la van donar, entre d'altres, els 2 testimonis visuals, que apareixen en aquestes captures que veieu en pantalla, dels digitals La Sexta i Més Digital. Un era Antonio, el turista italià, que va anar fins a la furgoneta just en el moment que va quedar aturada damunt del mosaic de Joan Miró i el va intentar agafar. I l'altre, un mosso d'esquadra de paisà que se'l va creuar poc després, quan ja s'allunyava de la Rambla. Per instint o per deformació professional, s'hi va fixar especialment, com va explicar en el seu testimoni al judici, on el va descriure amb tota mena de detalls. Recordeu aquest punt, donat que és important. Hi tornarem més endavant. També les càmeres de vigilància, tant les situades a la mateixa Rambla com a l'interior del Mercat de la Boqueria, el van gravar quan iniciava la seva fugida. Primer Rambla amunt, fins a entrar al mercat, i a dins del mercat. A l'interior del mercat, les imatges captades per les càmeres permeten una identificació més precisa de la seva constitució i dels seus trets característics que havien de facilitar la seva detenció. Després va continuar travessant els carrers de Barcelona a peu fins a zona universitària. Aquest trajecte en sortir de la Boqueria es va poder resseguir posteriorment gràcies a més gravacions de diverses càmeres on era fàcilment identificable per aquesta camisa de ratlles i que es van fer públiques durant el judici a l'Audiència Nacional. Us poso l'enllaç a la descripció del vídeo del muntatge que es va fer d'aquestes gravacions. Des del moment que els dispositius previstos pel cas d'atac terrorista es van activar un nombre d'efectius, que en general es va descriure com sense precedents, van començar a desplegar-se, tant per garantir la seguretat dels ciutadans, com per trobar el conductor de la furgoneta i autor material dels atropellaments. Aquests dispositius el formaven agents a peu, patrulles motoritzades, vehicles policials i helicòpter. Guàrdia Urbana, Mossos, agents de paisà, també molts que es trobaven fora de servei, tots es van desplegar sobre el terreny. Es van concentrar especialment en l'àrea del centre de Barcelona per facilitar l'evacuació de milers de persones d'aquella zona, el pas d'ambulàncies i la detecció d'altres possibles amenaces. Destacarem en aquest sentit un confús incident que va fer creure durant més de 2 hores que Bojack Cope es trobava atrinxerat a dins d'un restaurant. Tornarem sobre aquest episodi mai prou aclarit. Per ara ens centrarem en que, malgrat la forta presència de tota aquesta policia, a peu de carrer, i l'helicòpter que va sobrevolar Barcelona, patrullant durant hores, Bojack Cope va aconseguir arribar a 1:15 a la zona universitària, sense que el veiessin, i després d'un trajecte a peu de gairebé 1 hora i mitja. Allà va assassinar en Pau Pérez, la darrera víctima a Barcelona, a qui li va robar el cotxe amb el que posteriorment va aconseguir fugir de Barcelona per la sortida de la Diagonal. Amb tothom concentrant els esforços al centre de Barcelona, el terrorista s'havia escapolit per una altra banda. Primera oportunitat perduda. Jones a Bojack Cope va poder travessar Barcelona a plena llum del dia i caminant pel carrer. Es pot entendre una certa concentració d'efectius en la zona del centre, la més propera a l'atemptat, i el punt, la sortida del Mercat de la Boqueria on s'havia perdut el rastre del terrorista.
tant per localitzar-lo com per detectar possibles còmplices o preveure un segon focus. En qualsevol cas, fins i tot en una fugida a peu, el temps necessari per sortir d'aquesta zona des de la boqueria és molt curt, i des del moment de l'activació del dispositiu, el radi de la cerca havia de ser més gran. Un cop tancades les sortides de la ciutat, especialment les més properes, tens definida aquesta zona on efectuar la cerca. No oblidem que les forces policials disposaven de la seva descripció. Però tot i així no el van trobar mentre caminava pels carrers de Barcelona. Per acabar aquesta part de la fugida a peu, hem de recuperar aquest confús episodi del terrorista atrinxerat esmentat abans. Aquest presumpte incident va ser desmentit públicament per Mossos la mateixa tarda del dia 17, des del seu compte de Twitter, i també posteriorment a aquest desmentit per part dels mitjans. Però abans havia estat difós a través dels mitjans de comunicació i fins i tot van poder sentir aquest missatge intern dels mateixos Mossos que alerta sobre aquest suposat fet quan anuncia l'activació del dispositiu Gàbia. Escoltem-lo. Gràcies a escoltar. Comunicat de continuació de l'atropellament massiu de les Rambles. La furgoneta ha estat interceptada, l'ocupant ha sortit i s'ha parapetat amb arma llarga en un bar del Paral·lel. Barcelona activa Gàbia 1. Gàbia 1 activat a Barcelona. L'informo Com acabem de sentir, s'afirma que el conductor de la furgoneta ha entrat armat a un bar del Paral·lel. No sabem, però, en quin moment, ni a partir de quin testimoni, es dona aquesta falsa alerta que després serà desmentida. Però això no succeirà fins a les 8, més de 2 hores després.